Bé, el doctor Borja de Riquer és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona. És especialista en Història de Catalunya i d'Espanya als segles XIX i XX i particularment en la restauració i en el catalanisme polític. Entre la seva extensa obra es pot destacar Francesc Cambó entre la monarquia i la república 1930-1932, La dictadura de Franco, que és el nou volum de la història d'Espanya dirigida per Josep Fontana i Ramon Villares, i Alfonso XIII i Cambó, la monarquia i el catalanisme polític. Avui ens parlarà de la formació del pensament autonomista dels orígens al 1930. Té la paraula, doctor. Moltes gràcies. D'entrada agraeixo la invitació de l'amic Jaume, del Centre d'Història Contemporània i de la Societat Catalana d'Estudis Històrics per participar en aquest acte en el que em pertoca parlar del pensament autonomista en aquests anys, fins al 30. Per tant, jo no tractaré ni de les propostes descentralitzadores, ni del federalisme que ha tractat l'Isidre, ni tampoc dels independentistes, tot i que sortiran. I més que el pensament teòric, que també el tractaré, sobretot parlaré de projectes pràctics polítics autonomistes, perquè aquesta serà l'etapa de la irrupció de l'autonomisme a la política catalana i espanyola. Per tant, parlaré també molt de projectes d'acció política, de mobilització ciutadana i, evidentment, de debats que es donen en parlaments espanyols i catalans, amb la premsa, en el món de la societat civil i en el que tota una sèrie de conceptes apareixeran clarament enfrontats i en el qual s'hauran de definir la gent. El concepte de sobirania sortirà, llibertat col·lectiva, què vol dir autonomia política, és possible una relació bilateral Catalunya-Estat. És a dir, tots aquests temes, idees i pragmatisme polític és el que apareixerà aquests anys. I veurem també, evidentment, les posicions espanyoles davant de les propostes catalanes. Faré primerament un repàs molt breu al que podíem dir els plantejaments autonomistes de finals del segle XIX. En segon lloc, a partir de la irrupció dels parlamentaris catalans a la política espanyola 1901, explicaré fins a l'any 16 com participen, sobretot, en uns debats que són sobre la reforma de l'Estat espanyol, en la qual es vol encabir l'autonomia catalana, i després sobretot em centraré en el que em sembla que és el moment més rellevant de l'autonomisme català, que és des de finals de la crisi de 1917 fins la fallida de l'Estatut de 1919. Són tres anys apassionants, tal vegada els més moguts de la història de Catalunya fins a llavors, i en el que apareix l'oportunitat de l'autonomia com una possibilitat, a més, en un context internacional i espanyol que semblava que podia ser relativament favorable. Aquí apareixeran, podríem dir, tres textos que cal considerar. Primer, el que podríem dir, les bases elaborades l'any 18 per la Mancomunitat. Segon lloc, la resposta del govern espanyol, la famosa comissió extraparlamentària organitzada per Romanones. I, finalment, el projecte d'Estatut català de gener de 1919. Aquests tres coincidiran en el temps en quatre mesos, absolutament apassionant, com veureu, però que acaba tot en un fracàs polític absolut. Això conduirà, o sigui, el fracàs de l'autonomisme, això conduirà, primer, a una profunda crisi en la política catalana. No hi haurà partit que no tingui una crisi i una escissió i un replantejament, és a dir, hi ha un abans i després de 1919, la irrupció de l'independentisme com una opció ja clara, l'inici de la pèrdua de l'hegemonia de la Lliga, i tot això culminarà, després del parèntesi de la dictadura, amb el que serà l'abril del 31. L'abril del 31 és fruit, jo diria, del fracàs de l'any 19. Comencem ràpidament pel segle XIX. Ja ho ha fet abans l'Isidre i no voldré insistir. És a dir, els catalanistes dels anys 70-80, el Mirall, parlen ja clarament del dret i la necessitat
de formes polítiques d'autogovern. Per això cal bastir una causa col·lectiva, ha de ser tota la comunitat, tot el poble que es mobilitzi, s'ha creat un moviment front en el que és la societat civil, perquè la política està segrestada pels partits dinàstics espanyols, per tant, és des de la societat civil, al marge d'ajuntaments, diputacions i diputats i partits, la que tira endavant, i per tant és aquesta l'escena semipública, on el bastió de la propaganda i dels debats, en el que s'han d'incloure totes les sensibilitats catalanes, que d'alguna manera o una altra es plantegin un cert reconeixement del país. Evidentment, això voldrà sumar des de sectors que discrepen per la política econòmica de l'Estat, els sectors més crítics per la centralització jurídica, els defensors de la catalanitat cultural i els, diguem-ne, i els més polítics en el sentit de concepció catalana. Per tant, en 20 anys, entre el catalanisme del Mirall del 86 i la nacionalitat catalana de Prat del 1906, en aquests 20 anys és quan es configura les idees i els projectes inicials del autonomisme. La primera estratègia dels anys 80, el primer recurs polític, serà l'apel·lació directa a la corona. És a dir, mobilitzar per denunciar davant del cap d'estat el que passa a Catalunya. La qual cosa exigeix, primer, una certa unitat, presentar-se com a l'autèntic poble de Catalunya, no reconegut, que no s'identifica ni en els partits espanyols, ni amb els polítics, ni en les institucions espanyoles. Els considera no representatius i, per tant, fa aquest bypass d'adreçar-se directament al cap de l'Estat, sense intermediaris, el qual és d'entrada ja és un plantejament de clara denúncia del sistema de la restauració i denúncia de país que se sent desatès i maltractat. En aquest plantejament, evidentment, s'invocaran les històries passades, les llibertats perdudes i, com sempre ha estat una certa tradició catalana històrica, el pacte entre el poble i les seves institucions de Catalunya amb els sobirans. Hi hagi la dinastia que hi hagi, llevat dels Borbons. Això s'ha trencat, el pactisme dels Borbons. Per tant, intentar recuperar això. D'aquí que hi hagi un discurs d'invocació del que havien significat les antigues corts, la negociació, i ara, evidentment, dins d'un marc de constitucions liberals, això té notables dificultats perquè suposa exigir-li al monarca unes prerrogatives règies que realment no té, en molts dels casos, tot i que les constitucions liberals, el paper que té el rei, déu-n'hi-do la importància que té. Adreçar-se al rei no és un fenomen bastant europeu d'aquell moment. I és per això que segueixen l'exemple. El més clar, ja ho ha dit l'Isidre, el cas hongarès. La monarquia dual d'Àustria-Hongria de 1867 és un pacte entre els hongaresos i l'emperador directament. Es crea la dieta, les institucions pròpies. Per això, en l'ideari del Mirall, Catalunya podria ser la Hongria d'Espanya. Això ja ho diu l'any 79. O també, i no es parla gaire per part dels historiadors, a l'època sí, el model de la monarquia sueca amb els noruecs. A partir dels anys 80, Noruega té dins de la monarquia conjunta unes institucions i una dieta pròpia que és el que el permetrà a 1905 ser independent. Per tant, la relació del rei de Suècia amb els noruecs és també un model que pot servir, tot i que apel·laran altre tipus de moviments que no són tan models. El moviment dels joves txecs, que és una gran reivindicació de la llengua i la cultura txeca enfront dels germànics de l'imperi, és a dir, quan l'alcalde de Praga s'adreça a l'emperador en txec i no en alemany. I és tot un desafiament, diguem-ne, i una reivindicació molt clara. I, evidentment, tota la referència que comença a tenir també la causa irlandesa.
El primer clar acte conegut d'apel·lació a la corona és el Memorial de Greuges de 1885. Tot i que hi ha una motivació inicial de conjuntura, el nou Codi Civil que s'està negociant, el Conveni Anglaterra, de fet el que es aconsegueix crear és una comissió de personalitats ciutadanes que va del mirall al canonge Cullell, passant per Guimerà i per Manyé i per Maspons, és a dir, una barreja de personalitats que van bastant d'extrem a extrem, que es pres amb suport de les entitats, de moltes entitats, que el que planteja és allò, la necessitat de ser atents per la monarquia. S'aboca el 1714, es parla de la particularitat catalana i es planteja una relació bilateral. El monarca directament amb Catalunya, sense intermediaris, com Hongria, com Noruega, és a dir, i en una idea de regionalització d'Espanya, però les altres regions ja s'ho faran seguint les seves tradicions, la nostra és com els antics comtes de Barcelona pactaven en les Corts. Evidentment, això provoca la indignació de Cànoves i dels partits dinàstics, això és considerat anticonstitucional, és un procediment inacceptable, hi ha una legalitat que s'ha de llegir i, evidentment, no poden acceptar que apareguin uns representants teòrics de Catalunya al marge del que és la vida constitucional. I, per tant, evidentment, queda com una fita sense cap mena d'efectes polítics. Tres anys després, el 88, el maig del 88, coincidint amb l'exposició, hi ha el missatge dels catalanistes, elaborat per Guimerà i per Manyé. Aquí és diferent. Primer, s'adrecen a la regent en català. El Memorial de Greuges és en castellà. En català. Recupera de nou el nom Hongria. Hongria és el mirall de Catalunya. I parlen de nació catalana. I plantegen de nou la necessitat d'una relació bilateral a partir d'unes corts catalanes representatives de totes les classes socials, ja insinuen que haurien de ser corporatives, per entendre'ns, i sobretot planteja la necessitat de que Catalunya disposi d'unes institucions de govern pròpia, una sèrie de competències i parlen clarament d'una hisenda pròpia. Apareix el tema del concert econòmic. Tenir les mateixes realitat fiscal que les províncies basques i Navarra. És un tema que comença a plantejar-se com una de les solucions que podria permetre l'inici d'una autonomia a partir dels concerts econòmics que llavors es contemplen com a provincials, que siguin les diputacions les que els generin. I l'apel·lació final és significativa. S'adrecen a Maria Cristina d'Àustria, dient-li a 1714 una arxiduquessa d'Àustria va prometre defensar les llibertats catalanes fins al final. No va ser possible. Ara apel·lem a una nova arxiduquessa d'Àustria que ens restauri les llibertats que vam perdre a 1714. És a dir, el típic plantejament historicista romàntic, però posar-lo en qüestió. Evidentment, aquest missatge ja té un suport de 350 personalitats del món cultural, professional i cívic català, però és molt un missatge dels catalanistes. D'aquí se'n derivarà molt clarament el que és les bases de Manresa, com ha explicat l'Isidre. Les bases de Manresa és el primer projecte de l'autonomisme que jo diria, evidentment, que estratègicament és federal, però sobretot és bilateral. El que planteja és hi ha un poder espanyol i unes institucions catalanes i negociació directa en el que juga un paper determinant directament el govern i la corona i no la jurisprudència ni les corts espanyoles, que serà un dels temes de debat. És a dir, hi ha institucions espanyoles que controlin l'autonomia catalana, sí o no? Si se'n va directament a la corona, no hi ha intermediaris espanyols. Hi haurà comissions mixtes, però no intermediaris. Per tant, jo penso que, tot i la concepció tradicionalista, corporativa, de forma, aquí es pensa bastant en la monarquia composta o federalista dels austracistes.
És això el que apareix a les bases de Manresa. És a dir, una, allò, Espanya és una federació de regnes, cadascú segons les seves institucions, això, i Catalunya té una relació bilateral directament amb la monarquia. En canvi, el novembre del 98, 4 mesos després del desastre, el missatge dels 5 presidents de les entitats ja té un caràcter diferent. També és missatge i portat a la regent, a la mateixa regent. És el missatge que li porten el doctor Robert, president de la Societat d'Amics del País, el Joan Sallarés, del Foment del Treball Nacional, el marquès de Camps, del IACSI, dels Agraris, el Lluís Domènech i Montaner, president de l'Ateneu, i l'Estanislau Torres, de la Lliga de Defensa Industrial i Comercial, dels botiguers. El 14 de novembre del 88, 4 mesos després de la batalla de Santiago, porten aquest missatge. Aquest missatge està marcat pel desastre, l'impacte del desastre. Per tant, primera afirmació, la decadència d'Espanya està provocada pel sistema centralista. Mentre hi hagi centralisme, aquest país serà un país decadent, poc modern, etc. Per tant, cal reorganitzar tot Espanya de forma regionalitzadora. De fet, es planteja una descentralització regionalista amb uns certs governs regionals que no especifiquen quines competències tindran, tindran algunes, les de les diputacions i potser alguna cosa més, però no acaba apostant clarament per una autonomia política. I, evidentment, torna a sortir el tema del concert econòmic com un tema que era molt viu en llocs. És molt més moderat. No surt la paraula autonomia ni la paraula autogovern, busca el pacte i sobretot intenta mobilitzar associacions i sectors catalans que d'alguna manera estan reaccionant davant del desastre espanyol del 98. És significatiu que aquest missatge rebi l'adhesió de la Diputació Provincial de Barcelona, dominada en aquell moment pels partits dinàstics espanyols. És a dir, el dinastisme català comença una mica, està en crisi, i hi ha sectors que comencen a veure que s'han d'apuntar també al carro de l'autonomisme. Per tant, el recurs a la corona, podríem dir, gairebé s'està esgotant aquí, després ja veuran alguns fets, com la famosa el Cambó i el Fons 13 el 1904, però allò no és un missatge, sinó simplement un parlament entre ells. Les lliçons que es desprenen a partir de la crisi del 98 per part del moviment catalanista és, per una banda, que cal incidir-se en la política espanyola i pressionar, que s'ha de reformar l'Estat, que l'única forma d'aconseguir l'autonomia catalana és dins d'una proposta de conjunt de reforma de l'Estat. I assumeixen d'alguna manera aquella vella tesi del mirall. En el fons el problema és Espanya. Catalunya pot ser la solució. Per tant, Catalunya aporta un projecte que és català i espanyol per resoldre el problema català i espanyol alhora. D'alguna manera podríem dir el nou catalanisme polític que emergeix en la política espanyola a partir de 1901 està molt marcat per aquestes fites. Hem d'intervenir, hem de participar en els debats de reforma d'Espanya perquè és aquí on s'ha de col·locar l'autonomia catalana. I el nostre projecte ha de ser, pot ser, el projecte més avançat, el més modern. I això ens pot permetre, dir algun sector, fins i tot assolir una certa hegemonia dins de la política espanyola. Aquesta és, podríem dir, els plantejaments inicials del que serà la gent de la Lliga, que, com tots sabem, les primeres legislatures, la de l'1, la del 3 i la del 5, no tenen gaires resultats, són rebuts en notable hostilitat. Els polítics espanyols i els partits dinàstics analitzen la presència del catalanisme, no fent-se la pregunta qui són, d'on venen i com ha estat possible, sinó clarament una reacció defensiva
aquests són uns sediciosos, perillosos, que cal aïllar. Això durarà fins a la solidaritat catalana. La victòria de la solidaritat catalana a 1907, el 41 dels 44 diputats que tria Catalunya i tots els senadors, converteix la presència dels solidaris a Madrid en un greu problema pel govern Maura. I, bueno, amb aquesta gent hauré d'entendre'm, perquè els solidaris són després dels dos partits dinàstics, el grup més nombrós i decisiu. I és quan, d'alguna manera, amb una certa habilitat, el que ofereix és participar als catalanistes de la solidaritat en el primer gran debat sobre la reforma de l'administració espanyola, la llei d'administració local. A partir d'aquest moment, entrarem en una fase que jo crec que durarà bastants dècades, d'allò que Javier Tusell va qualificar de la catalanització dels debats sobre la reforma de l'Estat. És a dir, tot el plantejament sobre la reforma de l'Estat està basat en propostes catalanes o és per resoldre el problema català. És a dir, és el cas català el que motivarà tots els grans debats i propostes sobre la reforma general espanyola. I això ja és molt viu en la llei de Maura de l'any 7, que com sabem és un debat llarguíssim, dins d'ells es possibilitarà l'opció de la mancomunitat, però clar, recordeu, hi han pràcticament 7 anys de debats, 4 governs diferents, Maura, Canalejas, Romanones, Dato, perquè finalment la mancomunitat aparegui a final del decret de Dato de l'any 13. I és un decret, perquè ni en el Congrés ni en el Senat s'ha acabat de votar sencera la llei de mancomunitats. Ha estat impossible per les oposicions dels dinàstics a la mancomunitat, que és simplement la descentralització, acceptar que 4 diputacions puguin gestionar conjuntament els seus serveis i competències. Això ja ha provocat els primers grans debats. És a partir d'aquest moment en què, i després en el moment de del que podríem dir ja l'estratègia de la Lliga de l'any 16, sobretot la proposta de la Lliga d'anar, no vull dir a l'assalt, sinó de plantejar la reforma de l'Estat des de la perspectiva catalana. El famós missatge redactat per Prat d'una Catalunya lliure dins d'una Espanya gran, que és la campanya de l'any 16. Aquí és on es configura ja més clarament el que serà aquesta estratègia, que culminarà sobretot en aquests anys que he dit. Entre l'any 18 i l'any 19, entre novembre del 18 i febrer del 19, 4 mesos, possiblement és el moment de màxima mobilització del que podríem dir de la política catalana, fins al moment la màxima mobilització catalanista. La qüestió catalana es converteix en el gran tema de debat. Fins al punt, i he trobat una carta del Ventosa dient l'any 19 serà l'any de la independència de Catalunya. Arriba a dir això en l'any de la independència. És a dir, n'estan convençuts. Aquí hi hauran aquests 3 textos que després us explicaré. Penso que això és la culminació de la política portada fins a 1901. Evidenciarà al final que és impossible aprovar dins la legalitat espanyola l'autonomia de Catalunya, en aquella legalitat espanyola, i significarà un punt d'inflexió en el catalanisme amb una repercussió notable, com veurem. Cal emmarcar aquesta situació amb una conjuntura molt més àmplia. Primer, la conjuntura de la Guerra Mundial. Primer, el que ha significat els beneficis, sobretot per certs sectors econòmics, de la neutralitat espanyola, l'impacte que ha significat, el que he dit abans, la presència catalanista a l'any 16 amb un projecte de reforma d'Espanya i després, sobretot, la crisi de l'any 17. Recordaré, el Dato tancant les Corts, l'Assemblea de Parlamentaris, que és un acte de
diguem-ne, d'insurrecció de parlamentaris, una assemblea il·legal reunida primer el juliol a Barcelona i després a l'octubre la segona sessió a Madrid, la famosa vaga general revolucionària del mes d'agost i finalment la crisi del sistema i la necessitat d'adoptar, de trencar amb el bipartidisme i començar amb el govern de concentració de García Prieto, en el qual participa la Lliga i en Rodés, que en aquell moment és reformista, però és com si fos de la Lliga. Després hi haurà el curt govern Maura Cambó de l'agost i quan acaba la Guerra Mundial, el novembre de l'11, és quan d'alguna manera es planteja la situació. Què s'ha produït en aquell moment? Primer, la recomposició del mapa europeu. Han caigut la majoria de les monarquies. L'Alemanya, el Kaiser, l'emperador d'Àustria, el de Rússia fa un any, el soldat turc està a punt d'aparèixer. És a dir, han caigut gran part de les monarquies tradicionals. Per altra banda, hi ha un moment de gran tensions i conflictes socials arreu d'Europa, de perill de revolucions seguint el model soviètic. I a Espanya hi ha hagut l'experiència d'agost i hi ha un pacte UGT-CNT encara vigent. I després hi ha l'impacte de la doctrina Wilson sobre el dret de les petites nacions a encabar processos d'autodeterminació. I després hi ha un altre fet interessant que s'esmenta molt poc. El desembre del 18 hi ha la gran victòria electoral dels nacionalistes irlandesos. El Sinn Féin aconsegueix 73 diputats a Westminster sobre els 105 que tria Irlanda. Majoria absoluta. Dels 73 diputats, 20 estan a la presó com a resultat de la insurrecció de Pasqua de l'any 16. I els parlamentaris irlandesos es neguen a anar a Londres i es constitueixen a Dublín com a Parlament d'Irlanda. És a dir, hi ha un desafiament irlandès al poder britànic. Tot això, sens dubte, influeix. Crea un ambient en el qual es procedirà tot el que podríem dir el procés català. Intentaré explicar amb un cert detall, seguint unes certes fites. Primer punt, el juliol de l'any 18, en el curs de la setmana judicial organitzada per l'Escola de Funcionaris de la Generalitat, ha sortit la idea de fer una consulta a tots els ajuntaments de Catalunya sobre si creuen que seria convenient que el país tingués autonomia. I per tant es fa aquesta consulta, el resultat és el 98% dels ajuntaments de Catalunya diuen que volen l'autonomia pel país. El dia 16 de novembre, tots els alcaldes de Catalunya porten a Puig i Cadafalch la seva adhesió. Hi ha una foto molt maca perquè aquell dia plovia i la plaça de Sant Jaume està plena de paraigües que van entrar en el Palau de la Generalitat. Aquest projecte li han donat suport totes les forces polítiques catalanes. La Lliga, els republicans catalanistes, els federals, els radicals del Lerrú, els dinàstics, els jaumins, tots. El dia abans, això és el dia 16, el dia abans, el 15 de novembre, ha tingut lloc la discreta entrevista entre Alfons XIII i Cambó. El rei està espantat pel que està passant a tota Europa. Li ensenya telegrames dient: el Kaiser, l'emperador, tot això, el far està empresonat, etc. Diu: el proper sóc jo. Diu: aquí hi ha masses problemes alhora. Crisi del sistema, problema militar, comença a aparèixer les juntes militars, el tema del Marroc és, el tema del Marroc, la meitat de l'exèrcit espanyol està al Marroc i el pressupost que significa el manteniment d'un exèrcit de més de 100.000 homes al Marroc és com 50 vegades el pressupost de la Mancomunitat, per entendre's, una cosa desaforada. I a sobre el problema social, l'ofensiva de la UGT i la CNT i la radicalització de les esquerres republicanes i socialistes. I a sobre el tema català. Diu: són masses coses alhora. Anem a resoldre un.
anem a resoldre la qüestió catalana. I li dona a entendre que hi haurà un suport real a una solució autonòmica catalana. Li diu textualment, satisfacer les aspiracions de Catalunya para que los catalanes dejen de ser revolucionarios y refuercen la monarquía. És clarament que deixin de ser revolucionaris, per tant, endavant. El Cambó surt entusiasmat, ha arribat l'hora de Catalunya, tirem endavant. Ràpidament, en qüestió d'una setmana, la Mancomunitat crea una comissió que redactarà el que seran les bases de l'autonomia catalana. Recordin que en aquell moment, en el Congrés dels Diputats, hi ha un debat sobre Catalunya, el novembre del 18, en el que, per exemple, el dia 5 de novembre, Francesc Macià, diputat independent per les Borges Blanques, fa el primer discurs a favor de la independència de Catalunya. Que jo recordi, la primera vegada que a les Corts Espanyoles es parla de la independència de Catalunya la fa Macià el 5 de novembre de l'any 18, dient l'autonomia és insuficient, Catalunya vol la independència. Però és que el dia 10, o sigui, 5 dies després, una sèrie de diputats republicans catalans, Marcelino Domingo i Layret, presenten ja clarament el tema. Els ajuntaments de Catalunya estem demanant l'autonomia, per tant, el govern ha d'assumir immediatament el tema de l'autonomia catalana. I encara més, el dia 15, 5 dies després, els diputats republicans catalans i espanyols, amb l'afegit d'alguns socialistes, presenten la proposta de que el govern faciliti la creació d'un projecte d'autonomia integral per Catalunya. Aquesta proposta la signa Marcelino Domingo, el Nogués, el Moles, l'Albert, i té el suport de Julián Besteiro i de Francisco Largo Caballero. El Largo Caballero era diputat per Barcelona. Després explicarem que tindrà un paper bastant interessant el Largo Caballero. Es crea una comissió mixta, Mancomunitat, parlamentaris, que elabora aquest text, les bases per l'autonomia de Catalunya, que serà lliurat per Puig i Cadafalch en el cap del govern espanyol, el García Prieto, ja el 28 de novembre. És a dir, pràcticament el mes de novembre han anat repetint. Aquestes bases s'han redactat en 15 dies. És el moment de màxima eufòria catalanista, suport a aquestes bases. Li donen suport tota mena d'entitats de la societat civil, des del Barça fins a la Caixa, la Caixa de llavors, la d'ara, com saben, no diu res. Col·legis professionals, és a dir, centenars d'entitats donen suport a les bases. El problema és que el dia 1 de desembre cau el govern García Prieto per manca de suports i puja el govern, és nomenat el conde de Romanones. I el Romanones es troba, diguem-ne, la patata calenta del projecte espanyol. En paral·lel s'ha produït la reacció espanyolista. Les diputacions castellanes de Ávila, Burgos, Palència, Logroño, Santander, Segovia, Sòria, Valladolid i Zamora han creat l'Assemblea de Diputacions de Castella per oposar-se a l'Estatut a l'autonomia catalana. Tot això està cultivat per una sèrie de diaris, el Diario de Burgos, el Norte de Castilla, el Adelanto de Salamanca, la majoria dels quals estan inspirats pel polític espanyol Santiago Alba, que és el que organitza la gran campanya contra l'autonomia. Entre altres coses, en aquesta magna assemblea de Diputacions de Castilla del 2 de desembre, a part de l'oposició radical a l'autonomia catalana, es llença la consigna de boicot a los pedidos de las casas industriales catalanes, llançat des d'aquesta assemblea. I no solament això, sinó que el 9 de desembre, el dia abans de que comenci el debat al Congrés sobre les propostes catalanes, hi ha una gran manifestació espanyolista a Madrid que primer van a la seu de la presidència del govern a parlar a Romanones i després van al Palau d'Orient a presentar les seves propostes directament al rei, el dia abans del debat. Què és el que ha provocat tanta ira? Pues analitzem una mica aquestes bases per l'autonomia de Catalunya.
És un text que jo crec que els historiadors li hem donat molt poca atenció. Que jo recordi només el González Casanova fa bastants temps i després l'Albert Barcells s'han dedicat una mica a analitzar aquest text que jo crec que és interessantíssim i extremadament complex. És, jo diria, el text més pratià de Prat de la Riba que s'ha elaborat clarament per part, diguem-ne, del catalanisme. És un moment que la Lliga no vol ser desbordada per poc catalanista. I per tant, fa un discurs de màxims i és en un moment en què els republicans en general, els socialistes també, el que estan buscant és provocar el màxim de la crisi del règim. I per tant, presentar-se a les Corts amb coses tan radicals que el que posin en crisi és tot el sistema. Evidentment, és un text que, com veureu, és impossible que pugui ser acceptat per aquelles Corts espanyoles. Primer, perquè hi ha un plantejament clarament nacionalista que defensa que la nació catalana existeix però com a resultat de la voluntat col·lectiva exercida democràticament. Això és important. És a dir, ja no és el recurs al discurs orgànic, metahistòric, de que Catalunya existeix des de fa mil anys. No, Catalunya és una realitat nacional perquè els ciutadans de Catalunya així ho han decidit. És resultat de la seva voluntat. I, a més, es vol clarament emmarcar que el poble català està mirant el que estava passant a Europa. La part final de les bases es diu el triomf del dret d'autodeterminació dels pobles d'Europa vincula a nosaltres a les noves nacions que estan naixent a Europa, perquè es tracta del mateix problema. Sí? Relació directa al que està passant a Europa, a la doctrina Wilson, etc. Què plantegen aquestes bases? Primer, dues sobiranies nacionals compatibles que coexisteixen. Una sobirania catalana que d'alguna manera és resultat de la voluntat democràtica de la col·lectivitat i una sobirania espanyola que recolza en l'estat espanyol. Catalunya ha de tenir sobirania total pel que són les seves competències. Allò que és competència de Catalunya no hi ha cap instància espanyola que la pugui controlar, ni tribunals constitucionals, ni el Congrés ni el Senat. Això es negociarà, en tot cas, en una comissió mixta govern-govern. Però mai hi haurà una instància ni legislativa ni jurídica que pugui intervenir sobre les competències catalanes. Per tant, un clar sobiranisme. Per tant, aquí el que cal definir, com fan les bases, és quines són les competències de l'Estat, quines són les competències de Catalunya. I cadascú és sobirà amb les seves. El Cambó ho dirà molt clarament. Volem el màxim de sobirania compatible amb l'Estat. Per tant, se'n va, de fet, a la idea d'una esfera d'Estat compost. És d'una ambició molt superior a l'Estatut del 32, el del 79 i del 6. Planteja la possible agregació dels territoris veïns. La possibilitat de la Gran Catalunya és possible, si aquells volen, seran acceptats. Planteja, i això és molt típic dels tripijocs d'aquella època, dues càmeres, una càmera de ciutadans, un congrés per sufragi universal, i una mena de senat que és municipalista, amb representació escollida pels ajuntaments, perquè internament són unes bases de notable federalisme intern. És a dir, el règim local, els ajuntaments, tenen molt poder i d'alguna manera hi ha una mena de pacte entre el govern regional català i els municipis. I per tant, ha d'haver una mena d'equilibri que ha de pactar el govern català en els municipis als quals se'ls otorga unes notables diguem-ne competències. Evidentment es demanen àmplies competències, depenent del govern regional, es parla de govern regional, en cap moment nacional, és curiós, es parla de nació, però el govern és regional, i hi ha un tribunal mixte entre els dos governs per tota mena de conflictes. Clar, això, el seu funcionament polític és molt complex, molt ambigu i, evidentment, molt polèmic.
El preàmbul és totalment ideològic i clarament pretià, el principi del dret dels pobles a disposar lliurement d'ells mateixos, allò el Cambó afegirà, és un pleit de llibertat col·lectiva. Per tant, és un text nacionalista, però no independentista. És sobiranista, parla de la llibertat catalana reconeguda i pactada amb la sobirania espanyola. Per tant, una mena de federació de nacions lliures, una mica sui generis. Per què? Es diu molt clarament, la nació catalana no pot diluir-se dins d'una altra nació, com Espanya. El que s'ha de pactar és el reconeixement mutu, no la independència, sinó el reconeixement i la llibertat de cada una. Per tant, és un text nacionalista, no separatista. Com poden suposar, el debat en el Congrés de Diputats fou sonat. Clar, davant d'un text com aquest doncs van sortir doncs, totes les essències espanyoles. Es va començar a dir això és el primer pas cap a la separació, de cap manera es pot fer cessió de sobirania, etc. L'Alcalá Zamora, que és un dels homes del Romanón, és mentida. Solo hay un estado nacional y por lo tanto la sobirania és exclusiva. Jo penso que això és més interessant que allò que li va dir l'Alcalá Zamora sobre si Cambó volia ser el Bolívar de Catalunya i el Bismarck d'Espanya, perquè de fet toca el tema, diu, aquí el tema fonamental és sobirania i cessions de sobirania cap ni una. Inacceptable, 5 minuts només, inacceptable entre altres coses perquè es toquen temes tan importants com quins són les atribucions de l'Estat. Qui sou vosaltres per dir qui són les atribucions de l'Estat? I llavors aquí sortirà tota mena de... Clar, el debat no fracassa. Hi ha una frase d'un discurs de Cambó que té molt sentit, i fins i tot jo diria d'actualitat. Debíamos llegar a la triste conclusión de que un pleito de libertad colectiva no tenía solución jurídica, como nunca lo había tenido, por desgracia, en España. Teníamos fe nosotros en que este triste sino de la historia de España no sería eterno y buscábamos el ejemplo de lo que pasa en el mundo. Per tant, aquí hay un conflicte llibertat i jurisprudència. Jurisprudència espanyola impedeix la llibertat de Catalunya. L'exemple europeu és que s'estan recomposant les jurisprudències d'acord amb els desitjos de llibertat. És clar, s'insereixen clarament en la situació del moment. Veig que em queda molta cosa, intentaré resumir. S'elabora, front d'això, un projecte per part de la comissió dita d'extraparlamentària governamental de les Corts, nomenada per Romanones, en la qual al final no participen. Primer són els republicans els que diuen que no, després els reformistes, després el Dato i finalment els catalanistes diuen aquesta comissió no podem anar, queden els conservadors, és un projecte que és descentralitzador, no és autonomista, és una mena de generalitzar les mancomunitats a tota Espanya i sobretot posant èmfasi en l'obsessió de Maura de la reforma dels ajuntaments, del règim local. En aquest text, de tota manera, apareixen coses interessants. Primer, el govern de Catalunya, que apareix al final de tota la base 22, serà Diputació Regional o Generalitat. Apareix la paraula Generalitat, per referir-se al govern de Catalunya, en aquest text governamental espanyol de gener del 19. I apareix la figura del governador general de Catalunya, que és una mena de supergovernador civil, que de fet és l'home del govern a Catalunya, que el que farà és controlar que la Diputació de Catalunya i el seu Parlament, que també hi ha un Parlament bicameral, desapareixen les diputacions en aquest projecte. Es crea com un govern català de la Generalitat desapareixent les quatre diputacions, però de fet les seves competències són pràcticament les de la mancomunitat i poca cosa més. Evidentment, els diputats catalans refusen això
i el que fan és elaborar, podríem dir, un text intermig entre les bases que han estat de màximes i aquesta oferta governamental espanyola, elaborar el que serà el projecte d'Estatut d'Autonomia de Catalunya, elaborat per una comissió mixta entre la Mancomunitat i parlamentaris. És bastant interessant que aquest projecte d'Estatut vol ser, jo diria, molt prudent. És un projecte que vol que sigui aprovat, se li nota. Desapareix tot allò que pot provocar a la gent de Madrid. Lo d'altres territoris, no es parla de la nació catalana, ja no és sobiranista. Hi ha el govern espanyol i les Corts espanyoles estan per sobre de les institucions catalanes i per tant poden intervenir, és a dir, molt similar, podríem dir, als projectes del 79 i del 6, amb facultats pròpies molt àmplies. Hi ha un debat molt interessant sobre la legislació social, si és competència o no del govern català. Finalment acorden que no. I és curiós, acorden per no, per pressió. Per una banda, els socialistes, de Largo Caballero i companyia, que vol que sigui competència espanyola, i per pressió de la patronal, que també vol que això sigui competència espanyola. I llavors el tema del que és tota la temàtica de legislació laboral. També apareix un governador general, una mica a la britànica, més que un supergovernador civil, és un governador que forma part del govern de Catalunya i és com els governadors britànics del Canadà, per entendre'ns. Però, tot i això, clar, aquí hi ha moltíssimes diferències. Hi ha hagut una quantitat de sessions per veure si això és factible. És interessant perquè aquí, per exemple, es perd també les competències exclusives en règim municipal, es deixen en mans del govern de Madrid, cosa que havia estat una reivindicació històrica del municipalisme català. Evidentment, tot acaba fracassant. De tota manera, penso que és convenient assenyalar tres o quatre fites. Primera, la gran unitat catalana que hi ha hagut fins a llavors en els dos projectes, el de base i després en el projecte d'Estatut. D'aquest només es despenjaran, ja a Madrid, els dinàstics, però a Catalunya no. Segurament, coses d'aquestes bastant excepcionals sobre els debats. Els debats al Congrés espanyol de gener o febrer de l'any 19 són dels debats polítics més interessants. Vostès, no puc citar masses coses, no tinc temps. Per exemple, un discurs de Julián Besteiro, dient que no és un problema de sobirania, sinó de llibertat de Catalunya. Que m'agradaria veure si els seus hereus farien el mateix. O agafin més fort i a la cadira. Un míting conjunt el 26 de gener de l'any 19 en el Palau de la Música Catalana, quan més de 1.000 alcaldes de Catalunya porten l'adhesió a l'Estatut, un míting en el que participen Francesc Cambó, Francesc Macià, Alejandro Lerroux, Francisco Largo Caballero i després un carlí i l'avi del Roca Junyent, el Miquel Junyent, tots cinc parlant a favor de l'Estatut. En el Palau de la Música Catalana, 26 de gener, data bastant coneguda, però de 1919. És un acte excepcional. Lerroux, Cambó, Macià, Largo Caballero defensant un Estatut que finalment no s'aprova. Ara sí que acabo. Què passa? Per què fracassa això? Fracassa, primer, evidentment, no hi ha cap voluntat per part del govern i els partits dinàstics de tirar endavant un projecte com aquest. Segonament, comencen els problemes de grans tensions socials a Catalunya, serà l'inici de la vaga canadenca, cosa que aprofitaran Romanones per tancar les Corts, suspendre les garanties constitucionals de tota Espanya, per tant s'ha acabat el debat perquè les Corts s'han tancat i les tornarà a obrir mesos després. Quines repercussions tindrà això? Evidentment, això palesarà, diguem-ne, una gran força, però també febleses. Febleses perquè el tacticisme excessiu de Cambó
ha fracassat. Cambó arribarà a dir: el nostre projecte és revolucionari en la música, però conservador en la lletra. És a dir, sembla molt radical, però després a l'hora concreta no ho és. Però clar, això tampoc li ha servit. Li ha servit el revolucionalisme per tenir suports catalans, però en canvi li ha generat hostilitats espanyoles. La Lliga patirà una escissió anys després i sortirà la gent d'Acció Catalana. El monarquisme català es dividirà entre espanyolistes i proautonomistes, la Unió Monàrquica Nacional i la Federació Monàrquica Autonomista. Apareixerà la Federació Democràtica Nacionalista de Macià amb l'independentisme. Apareix a l'any 19. El gener del 19 Macià crea el seu partit per la independència. El republicanisme es fragmentarà, el Partit Republicà Català, que semblava que tenia molta força, entrarà en crisi. Tots queden tocats per aquesta crisi. I aquesta crisi que evidencia, i amb això acabo, que la via parlamentària espanyola ha estat incapaç de resoldre la qüestió catalana i que tots els partits han acabat tocats i dividits per aquesta qüestió. I que a partir d'aquell moment el lideratge de la Lliga serà notablement qüestionat. Acabo amb una cita del diari d'Ortiga i Gasset, El Sol, del 6 de juny de 1923, quan Francesc Cambó anuncia que es retirava de la política. Y digo al següent: nos tememos que a los que pretendían que Cataluña fuese el Piamonte de España, ahora van a sucederles los que prefieren que sea una Irlanda. Clar, Cambó era el piamontès i Macià serà l'irlandès. Moltes gràcies.